este sistema des del principi està incomplet. Diguen vostès també tota la veritat, és de veres que va ser complicat, no ficarem d'acord, però s'aportava unes condicions i uns afegits que vostès incompliren des del minut 1. On està la planta de transferència, per exemple? Com a cas més evident que des del principi el sistema no s'ha desenvolupat al 100%. Crec que els incompliments que es denuncien la moció, la majoria d'ells són coneguts per tots i des de fa temps. I vull dir, fins i tot pel regidor responsable del servei que m'ha precedit, de l'actual i l'anterior legislatura, ells mateixa ho saben i crec que qualsevol que vaig en cotxe, a peu, en gossos o en gats, que va pel poble, n'hi ha coses que són evidents i que tots tenen. Sí que és veritat que dona la sensació de que sí, de que n'hi ha bona voluntat, però la contestació és sempre la mateixa, que estan mirant-ho, que sí, que ho han comentat en l'empresa, que a veure si ho solucionem, que m'han dit que ara sí. Però clar, la veritat és que al final la majoria de deficiències el que veiem en el carrer és que continuen i no veiem les solucions i els resultats, moltes voltes no es veuen en el carrer. Per tant, entenc la preocupació que tenim tots. Llavors, el tema dels vehicles, de la seguretat dels treballadors, dels sorolls, de l'ús de contenidors que en teoria són exclusius en altres pobles, igual que el tema del trasllat a les noves instal·lacions, evidentment, com que estan fora del casc urbà, no es veuen i com aquells que no ven, però jo també tinc molts dubtes de que aquelles instal·lacions tinguin les mesures necessàries per albergar una activitat d'aquest tipus. Crec que no té sentit negar-ho i negar coses que són tan evidents i que estan a la vista de tot el poble. Per tant, crec que el que es proposa sí, d'estudiar-ho, de veure realment que els tècnics ens diguen on s'està fallant, on no, i que entre tots solucionar i millorar el servici, crec que és una cosa en la que tots hauríem d'estar d'acord. Igual que estiguem d'acord per a canviar, també ara hauríem d'estar d'acord per intentar veure en què s'està fallant i en què es pot millorar. I evidentment crec que ja ha arribat el moment d'anar un pas un poc més allà i no parlar i comentar, sinó que ja exigir en sèrio per escrit i per el causa legal i conforme toque, senyors signes, perquè ja han passat molt de temps, exigir a l'empresa que complisca. I a veure, a banda de tot això, que no s'estiguen donant tots els serveis que marcava el plec de condicions i que això tinga que suposar una rebaixa en el que a nosaltres ens costa, crec que és un tema suficientment important i més en la situació econòmica actual. No sé, igual al senyor Roses li donen una alegria si li diem que ara el servei de basura va costar uns 50.000 euros a l'any menys.